L'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat vol recuperar les fonts del municipi com a element integrador. Estudia convertir les fonts ornamentals en informadores de la previsió meteorològica i incorporar nova tecnologia per gestionar millor els horts urbans socials. Ho fa a través de jeans intel·ligents que han presentat a l'Smart City Expo World Congress 2018, que s'ha celebrat a Fira de Barcelona a l'Hospitalet de Llobregat. Amb el joc de Simon adaptat a les fonts és com pretenen incorporar-les a la vida quotidiana i rescatar-les del rol decoratiu que estan agafant en moltes ciutats. Jordi Sastre, de l'equip d'Aquamaiden, ha demostrat com funcionaria. Está la fuente. Si llegas con mucha sed y no quieres jugar, le das al botón y sale el agua. Y ahora empezamos a jugar. Si te equivocas la primera vez, no bebes, no te lo mereces, has fallado. Y en medida que vas acertando, vas acumulando tiempo. Siempre hay un tope de tiempo para no despilfarrar el agua, que es un bien preciado. Cuando te equivocas otra vez, suma el tiempo i d'aigua. Una altra proposta provinent de Sant Feliu és convertir les fonts ornamentals en una mena de semàfor que indicaria la previsió de pluja i la qualitat de l'aire. En Carme Villar d'Agoratim ha dit que amb diferents colors l'aigua indicaria també el nivell de pol·len de les gramínies en l'aire, útil per evitar al·lèrgies. Nos da información sobre el nivel de alérgenos que hay en el ambiente. En este caso hemos escogido como alérgeno las gramíneas por ser uno de los alérgenos más comunes. En este caso la fuente también nos indica si este nivel va en aumento, se mantiene, va en descenso o nos encontramos ante una situación excepcional de este alérgeno. En este caso, estaríamos en un nivel estable. O en descenso o en un nivel excepcional. I per facilitar la feina de les persones amb risc d'exclusió social que porten els horts urbans de la Llera del Llobregat, hi ha encara una altra eina intel·ligent. Juan Carlos Rincón, d'Eucaliu, explica què han pensat. Tenien unes altres problemàtiques que eren no poder regar correctament perquè se'ls taponava els gota a gota i això venia pels sediments que no estaven ben filtrats, i una altra era que no podien regar llavors adequadament les plantes com els deia la professora, com deien elles, que una patata necessita 2 hores, demà necessita 3, això ho volien fer. I a més volien que els seus cultius fossin ecològics. Quan no hi ha sediment no es taponaran els forats i podran regar. A més de la part lògica d'escollir el tipus de conreu i automàticament regar en funció del medi ambient i l'humitat. Ara falta determinar qui ho costejarà, si l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat o una futura cooperativa que formarien els cuidadors dels horts.